Gràcies, presidenta, consellera, diputades, diputats. Sovint concebem el món rural des del punt de vista únicament del dret que hi tenim, els que hi vivim, a viure-hi dignament. I això està molt bé, però ha d'anar molt més enllà. És el país en si, i per tant també les grans ciutats, les que necessiten un món rural pròsper i fort. Si bé Catalunya, en grans números, el 90% del territori està ocupat només pel 10% de la població, és en aquest 90% on el país assegura els seus aliments, l'aigua, l'energia, el medi. Per tant, l'administració, per un interès general de país, ha de procurar i ha de potenciar que la gent pugui seguir vivint o pugui anar a viure a qualsevol indret, a qualsevol poblet de Catalunya. I saber explicar també que no és pel bé d'ells, sinó pel bé, per la salut, per l'economia del conjunt dels ciutadans, i que el territori és dret i deure de tots, dels rurals però també dels urbans. I de fet és el país rural el que ens proporcionarà dues estructures d'estat fonamentals per a la nostra independència, com són la sobirania alimentària i la sobirania energètica. I avui aquí parlem de l'Agenda Rural, un projecte marc que va néixer el 2017 i que ara és a punt de ser presentat al govern. Un govern que cal que se'n faci seu el contingut, que en calendaritzi el pla d'accions i que doti de recursos i que en reti comptes periòdicament. I els que hem pogut seguir aquest treball sabem que ha estat fet amb professionalitat, amb il·lusió, amb una gran participació transversal i, per tant, des de Junts per Catalunya felicitar l'equip tècnic que ho ha fet possible, que és l'ARCA, l'Associació Catalana de Municipis, el CATS i el Micropobles. Però el límit entre el que és rural i el que és urbà sovint és difús i, per tant, convindrà que ens coordinem bé amb l'agenda rural, amb l'agenda urbana, en aquest cas, que és un altre gran projecte que ben aviat veurà la llum. I és en aquest sentit que hem transaccionat una esmena amb Esquerra. I les iniciatives que de ben segur sorgiran d'aquests documents i que afecten diferents conselleries han de sumar sobretot en tres direccions. La primera és generar llocs de treball de qualitat arreu del territori. Aquesta és la nostra millor política social. Si assegurem feina digna per tothom qui vol i pot treballar, estem assegurant també la prosperitat dels col·lectius que en depenen, els joves, la gent gran, la gent desafavorida, perquè el món rural no pot ser només pagesia i turisme. Hem de ser capaços de redistribuir tot el teixit productiu d'alt valor arreu del territori. I això, òbviament, passa per dotar d'infraestructures, de comunicacions adequades a cada comarca. És així com aconseguirem fixar la gent al territori. La segona, la sostenibilitat ambiental, que no la podem desvincular de la sostenibilitat econòmica. Hem de concebre l'ecologia amb l'acció humana inclosa a dintre. I harmonitzar la nostra activitat amb el respecte a la natura és possible. Només cal tenir en compte, com deia Wolfgang Sachs, que el món ja no es dividirà més entre la gent de dretes i d'esquerres, sinó entre els que accepten els límits ecològics i els que no. I sense perdre mai de vista que som animals humans. Nosaltres, la nostra salut, tant física com mental, milloraria notablement si fóssim capaços de reconnectar-nos amb la ruralitat, amb la natura. De fet, crec que hem, fins i tot diria, tecnologitzat o hem urbanitzat excessivament la nostra ment. I tercera, la governança. Qualsevol llei o mesura s'ha d'adequar no al territori, sinó a les diferents realitats d'aquest territori. I el diumenge passat, diversos diputats d'aquesta cambra vam coincidir a la Fira del Corder, a Tremp, 800 persones al dinar popular en un municipi d'encara no 6.000 habitants, actius, organitzats, autopromovent la seva cultura, la seva gastronomia, la seva terra. La veritat és que posa la pell de gallina veure el país que tenim. I la gent del territori no són corders, no són xais que necessiten, ai, pobrets, l'administració que els faci de pastor perquè puguin sobreviure. El que necessiten és que els ajudem a viure dignament, vetllant per la sostenibilitat, però sobretot també respectant-los la seva governança. I acabo, la pandèmia i el confinament han despertat, jo diria, un cert anhel de tornada al camp. Posem les condicions adequades i en aquest sentit l'agenda rural i també l'agenda urbana hi poden fer molt i aprofitem aquesta oportunitat per començar a revertir aquest despoblament que ja fa masses anys que vivim i que patim en el món rural. Moltes gràcies.